Molt bé. Moltes gràcies, com no, a la Mònica Usart, perquè, com molt bé ha dit el doctor Pedrós, ens ha fet pensar, ens ha fet organitzar mentalment coses que potser sabíem però que no les teníem connectades. I això és important, i això és, a vegades passa a les conferències, que dius, sí, sí, veus, això jo ho havia pensat, però no era capaç d'expressar-ho. Això ens ha ajudat. I bé, la frase aquesta de que ens queda un món més difícil, doncs la veritat és que és un repte i hem de treballar-hi tots. Perquè solucions suposo que se'n van trobant. El problema a vegades és executar-les, no? És dir, no, la solució la tenim, ja sabem com ho hem de fer, no? I què hem de fer ara? Que es pugui fer o que es vulgui fer o que hi hagi la voluntat. Bé, això és un altre meló que avui potser no és el dia, però... Bé, doncs, molt benvinguts tots, amics, amigues, alcalde senyor Gassió, rector doctor Rom, doctor Pedrós, president del COM, Col·legi Oficial de Metges de Barcelona, i el senyor Brunzó, president del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Girona. Dilluns, a la inauguració, us deia que tempus fugit, que el temps passa molt ràpid. Ja veieu que avui el temps, ja sigui meteorològic o astronòmic, està a l'ordre del dia. En aquest cas, és una altra excepció, però és temps. I és que aquesta setmana ens ha volat d'una manera extraordinària. 5 dies intensíssims, perquè si hi ha un objectiu que descriu la setmana universitària és intensitat. On el programa de cursos, tallers, jornades professionals, conferències, observacions astronòmiques i espectacles de dansa han propiciat retrobaments i coneixences i han permès descobrir, aprendre, dialogar, compartir i al cap i a la fi gaudir. Ara és el moment clàssic ja que hem de fer un balanç numèric de tot aquest programa i aquí hem de quantificar la resposta que hem tingut a la proposta d'enguany amb un número. Està bé fer-ho, està bé comptar les coses, però tots sabem que aquesta xifra segurament l'oblidarem d'aquí mitja hora. Si tenim sort, sortirà en algun diari, en algun article i així quedarà fixada la nostra petita història. Però el que no oblidarem, cadascú de nosaltres, és l'experiència única i personal. Aquells petits detalls, aquelles sensacions, espero que agradables a la seva majoria. Perquè cadascú ha viscut la setmana universitària a la seva manera. I és aquest bagatge, és aquesta experiència la que ens emportarem cap a casa. I la suma de tot això és el puzzle del qual parlava ahir al sopar, que ara tot just estem completant amb aquest acte de cloenda. No obstant, donem els números. La 26a edició de la Universitat d'Estiu Ramon Llull ha comptat amb 400 alumnes, 156 als cursos i 243 a les jornades. I al voltant de 800 persones han participat de les activitats obertes a tothom. Això fan un total de 1.200 participants a l'edició que avui tanquem. És una xifra que ens fa contents i que és el resultat de la feina de molts, de l'Ajuntament de Puigcerdà, de la Universitat Ramon Llull, com sempre fent costat, també dels col·legis professionals. Però hem d'agrair especialment la dedicació dels companys de l'associació, de l'Anna, de banda cursos, de la José, del Ramon i del Joan coordinant les jornades, de l'Àngel, que és un puntal, de l'equip de logística i becaris, part importantíssima, el Pere, el Julio, la Clàudia, el Quim i la Carla, la secretaria, amb la Sílvia al capdavant, sense ella no anem enlloc, i de tants i tants, de qui ara no puc dir el nom per no allargar-me, però que han fet que aquesta edició sigui tot un èxit. Gràcies, gràcies a tots. L'any que ve hi tornarem, amb la mateixa il·lusió i amb les mateixes ganes que tothom, aquest any aquest tothom, hem estat 1.200 persones, doncs bé, aquest tothom gaudeixi i aprenem. Us esperem, doncs, a la inauguració dilluns, 14 de juliol de l'any vinent, aquí, a Puigcerdà. Bon estiu, bones vacances quan les feu i bona festa major, que comencem ja. I passo la paraula al senyor Josep Brunzó, president del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Girona. Bona tarda, bona nit a tothom. Bé, fa menys d'un mes que soc el president del Col·legi de Farmacèutics de Girona i he vingut aquí a aquesta cloenda per comentar-vos que ens ha fet molta il·lusió tornar aquí a les 5è jornades farmacèutiques i que han sigut de molt profit
perquè han tocat temes molt i molt interessants. Esperem l'any que ve tornar-hi i sobretot donar les gràcies a l'AUCER per la vostra organització i a més a l'Ajuntament de Puigcerdà. Intentarem, si podem ampliar algun dia més, el problema és que a nivell de farmàcia aquesta època és una mica difícil que es pugin els companys aquí a Puigcerdà, perquè tenim personal de vacances i és una mica difícil. Però bueno, cada any comencem a tenir més gent apuntada i aconseguim que també vinguin uns ponents molt vàlids. Moltes gràcies per tot i bones vacances a tothom. No ja hi he parlat prou avui. Només és per dir autoritats, alcalde. Rectora, presidenta d'AUCER, rector, company president. Escolteu, només en nom del Col·legi de Metges de Barcelona, però del Consell de Col·legis de Metges de Catalunya, moltes gràcies. Gràcies per allotjar-nos, per acceptar-nos. Portem l'aventura aquesta més de 22 anys. Jo vaig començar aquí participant-hi quan això s'organitzava des de allà a la residència, el sociosanitari, construir una història, diguéssim, té un cost per donar-li continuïtat i repensar i com actualitzar-nos en 25 anys en canviar les coses. Fixeu-vos el repte que ens ha posat la Mònica, ja ens dibuixa una història molt diferent. Recordo que quan vam començar a venir aquí no teníem ni aire condicionat, i ara imagineu-vos que avui haguéssim fet aquesta sessió sense aire condicionat. Bé, en tot cas, escolteu, moltíssimes gràcies. Nosaltres, si ens voleu, l'any que ve tornarem. Intentarem tornar a portar coses, elements de reflexió, de mirada transversal, de mirada plural, però sempre amb l'esperit de servei a la comunitat. Nosaltres ens sentim servidors públics. En el més bon sentit de la paraula que dic, servidor públic no vol dir funcionari, sinó vol dir som servidors d'una societat a la que pertanyem i que ens interessa, necessitem que donar el millor de tots nosaltres, no només per tenir una salut més plena física, sinó, com deia el doctor Antó, el professor Antó al començament, i que hem estat insistint, una salut plena des del punt de vista de relació amb l'entorn que és el nostre món, i sobretot fer-lo més esperançador des del punt de vista de vida, qualitat de vida. Per tant, mirem en temes nous, mirem un ponent nou. Aquest any m'he adonat que ens hem posat un llistó encara més difícil, però espero que ens en sortirem, ens adaptarem, com deia la Mònica. Moltíssimes gràcies. Alcalde, autoritats i sobretot amics i companys. Tu has parlat de tempos fugit, Maria Àngels. Jo fa pocs dies, el dilluns, estava aquí, des d'aquest faristol, dirigint-me a tots aquests companys i amics que ajuden a que aquesta universitat d'estiu existeixi. I la veritat és que aquell dilluns passat, si algú hi era, recordareu que després de la brillant conferència que van fer la Laura Fa i la Marta Pontnou sobre la influència de l'estètica com a poder en el control de les dones, vaig acabar amb una frase molt coneguda de la modista Coco Chanel, que diu que la bellesa comença en el moment que decideixes ser tu mateix. Alguns podeu pensar, per què el rector recupera aquesta frase avui, el darrer dia? Perquè moltes coses comencen en el moment que decidim ser nosaltres mateixos. La nostra universitat és una universitat federal, molts ja ho saben, i en una cultura federal es respecta la personalitat de cadascú i respectant ens fem més grans. L'AUCER fa molts anys que va decidir crear una universitat d'estiu amb personalitat pròpia.
amb personalitat de la Cerdanya, amb la constància de qui estima aprendre i conèixer. Ja coneixeu tots un clàssic proverbi que diu: si vols arribar ràpid, camina sol, però si vols arribar lluny, vés acompanyat. Auzer ha fet créixer aquesta universitat d'estiu molt ben acompanyada, amb aquestes jornades del Col·legi de Metges, per exemple, o la jornada dels farmacèutics, amb els tallers, les activitats culturals, o sigui, tot és una xarxa en què es respecta la personalitat dels uns i dels altres, i per això la Universitat Ramon Llull, des de fa 26 anys, com a universitat federal, ens sentim tan còmodes en aquesta extensió d'aquest federalisme que és la relació amb la Universitat d'Estiu de Puigcerdà. Val? Aleshores, per tant, crec realment que podem arribar encara més lluny, perquè anirem plegats. I vull dir, Maria Àngels, que gràcies al gran equip s'ha de dir que el vostre treball, com has dit abans, no és només un número de persones que hi participen, sinó un recull d'experiències que ens transformen. I crec que això, quan estàs parlant d'universitat, és la clau. El doctor Jaume Pedrós ha citat a Chesterton, i jo també vull fer-ho. I vull fer-ho en relació a la brillant conferència que ens ha presentat la Mònica. Perquè Chesterton va dir, bueno, Chesterton va dir tonelades de coses. Us recomano, jo de tant en tant encara hi torno, perquè és un personatge extremadament brillant. És un d'aquells pensadors que fa que el pensament baixi al carrer. O sigui, la manera de ser de Chesterton fa que ell, com ha fet la Mònica avui, les idees complexes les converteixi en explicacions clares. I això és molt d'agrair. Però bueno, deixant de banda ara això, Chesterton va dir: el món no s'ha acabat, no s'ha acabat pels canvis que ha sofert, sinó perquè la humanitat ha deixat de meravellar-se'n. Meravella és una paraula que significa prodigi, miracle. Miracle és una paraula molt forta, eh? Cal meravellar-se per estimar, cal meravellar-se per creure, cal meravellar-se, com fan els infants, per fer un món més sa. Meravellar-se pel que tenim, no per allò que desitgem. Les universitats d'estiu van néixer per gaudir del saber, per distanciar-se de l'obligació d'aprendre i acostar-se al plaer de conèixer. Avui confio que tots vosaltres us heu sentit agraïts per la capacitat de la Mònica d'ensenyar sense obligar, de comunicar sense imposar. Gràcies, Mònica, per cloure de manera tan brillant aquesta universitat i per provocar en nosaltres un elevat sentit de meravella pel planeta. Ens has dit: l'última decisió la teniu vosaltres. Ha d'existir una educació per actuar en el nou món. Has convertit un problema en un programa. Ens has fet pensar no en el que podem evitar, sinó en com podem actuar. Has diagnosticat, però també ens has explicat quin és el tractament. Com gestionar els efectes del canvi. Avui sortim d'aquí amb el cap més ben format. I aquesta és la meravella de la formació, o el miracle de la reflexió acadèmica. Com deia el filòsof il·lustrat Josep Jubert, ensenyar és aprendre dues vegades. Els professionals i els professors d'aquestes jornades hem tingut aquest privilegi. Aprenem. I per tant confio que el curs vinent sigui tan enriquidor per a tots com aquest, perquè jo penso venir el proper 14 de juliol. Bé, molt bona tarda, benvinguts, magnífic rector, presidents dels col·legis professionals, professors, alumnes, col·legues metges que heu continuat de la jornada,
el tinent d'alcalde, que expresident de l'OFER, que no es perd ni una sessió d'aquestes tampoc, que li motiva més la part de l'OFER que no pas la part institucional. Jo també una miqueta, jo també sóc OFER, com deia en el discurs de benvinguda, també hi he estat col·laborant molts anys i també penso que ho seguir col·laborant endavant. Jaume, quan has dit que si t'hi deixàvem, l'Àngels ja m'ha fet un guinyo dient ni tant si el deixarem venir una altra vegada aquí, i tant, perquè les jornades aquestes fa 22 anys que es fa la jornada de professió mèdica aquí, aviat s'ha dit, 22 anys, 26 anys d'universitat d'estiu, també aviat s'ha dit, 1.200 persones participant d'una manera o altra, entre alumnes, professors, acompanyants, que heu pres alguna activitat, que heu vingut amb alguna activitat, 1.200 persones en una setmana a Puigcerdà, també es diu molt aviat. Bé, per concloure, perquè porteu moltes hores aquí i molts dies, esperem que com a ajuntament que hagueu pogut gaudir de Puigcerdà, hagueu pogut gaudir d'aquesta vila que sempre us té les portes obertes, les mans obertes i que sempre sou benvinguts aquí per fer coses professionals, per fer congressos, per fer jornades o per venir senzillament a disfrutar de la vila de Puigcerdà. Sempre estem oberts a la vostra visita i a les vostres, sigui el que sigui, que vulgueu fer aquí a Puigcerdà. Mònica, moltes gràcies per aquesta presentació que ens has fet, aquesta xerrada molt il·lustrativa, que no és la primera vegada que en una au serveix un meteoròleg, però moltes i moltes gràcies. Res més, moltes gràcies a tots per la vostra assistència, moltes gràcies per haver estat aquí, moltes gràcies a tothom que ha participat i sobretot, moltes gràcies a la gent de l'Auser, que gràcies a ells, com ja s'ha dit, i no ens cansarem mai de dir, gràcies a tot aquest grup de voluntaris es pot fer aquesta magnífica universitat d'estiu aquí a Puigcerdà. Disfruteu de la festa major que comença ara. Benvinguts i moltes gràcies.